El coneixement i els progressos tecnològics tenen un impacte sobre la manera de viure dels éssers humans. Cal incorporar una visió ètica en la recerca que ha de vetllar per la dignitat humana, el benestar social i la sostenibilitat del planeta. La ciència i la tecnologia no són neutres. Des del Comitè d'Ètica de la UPC, t'ajudem a dissenyar i executar projectes de recerca des d'una perspectiva ètica. Quan calgui fer estudis o experiments amb la participació de persones, és necessari seguir un protocol que vetlli pels seus drets. Les persones han d'estar informades sobre els objectius del projecte, els experiments que s'han de dur a terme i els possibles riscos que comporten. Aquest protocol ha de quedar recollit en un document, el consentiment informat. El reclutament dels participants ha de garantir diversitat en aquells paràmetres que siguin rellevants per l'experiment, per evitar biaixos. La seva participació ha de ser voluntària, sense conflictes d'interès i sense relacions jeràrquiques amb el personal investigador del projecte. Cal garantir la privacitat de les persones que participen en un projecte de recerca. L'ús de dades agregades, el xifrat o l'anonimització són alguns dels mecanismes que permeten evitar la identificació. Cal respectar la normativa de protecció de dades. Tot projecte que treballi amb dades ha de disposar d'un pla de gestió de dades que especifiqui els processos d'adquisició, emmagatzematge, tractament i conservació de dades. Malauradament, la tecnologia també pateix el risc que se'n faci un mal ús. Un projecte de recerca no pot ignorar aquests riscos. El personal investigador ha d'anticipar-s'hi i incorporar mecanismes que impedeixin un mal ús de la tecnologia. La recerca pot crear un conflicte entre valors, amb el qual es genera un dilema. Per exemple, un sistema d'intel·ligència artificial pot ajudar a millorar el diagnòstic d'una malaltia, però també pot suposar una despesa energètica exorbitant. Els projectes de recerca han d'identificar aquests conflictes, deliberar-hi i prendre decisions argumentades que valin la conveniència de tirar-los endavant. Cada àmbit del coneixement té regulacions sobre la recerca que s'hi pot dur a terme, com ara en l'àmbit de la salut, els serveis socials, l'experimentació amb animals o la intel·ligència artificial. El personal investigador ha de respectar els codis deontològics i les reglamentacions de cada àmbit. Hem d'estimular tot aquell progrés que sigui beneficiós per la societat, però cal fer-ho amb precaució. Per això l'ètica cal tenir-la en compte des de la concepció del projecte. Si una recerca ha de comportar algun impacte negatiu, cal adonar-se'n abans que sigui inevitable. Per aquesta raó, és imprescindible que els impactes ètics de la recerca siguin avaluats ex ante, abans de començar la recerca. Alguns congressos i algunes revistes demanen un dictamen del Comitè d'Ètica per poder publicar un article. Cal preveure-ho i sol·licitar-lo abans de començar la recerca. El Comitè d'Ètica no avalua projectes o estudis ja iniciats. L'ètica és més que una conveniència, és una necessitat. Fem recerca amb ètica.